I avui acaba la segona edició de la Ibiza Bridal Week, una trobada entre empreses del sector nupcial i els futurs novis que volen casar-se a l'illa. Des de les bodes més ostentoses a les més bohèmies. El límit el posa la imaginació i el pressupost de cada butxaca, això sí. Entre els destacats d'enguany, la moda adlib, cuina sobre rodes o els vídeos amb drons. Més de 100 empreses han mostrat al públic aquest cap de setmana les infinites possibilitats per convertir l'enllaç en un moment únic. I és que a Eivissa es consolida un cop més com una de les destinacions preferides per celebrar-hi aquest dia assenyalat. Des de bodes bohèmies, bodes de luxe, bodes modernes, pots abarcar tots els estils de boda i avui aquí crec que s'està representant que hi ha estants que són superrústics, altres supermoderns i és una mica reflexa del que Eivissa pot oferir.